Avui anem a repassar el tema de l'escola. Anem a veure què recordes. Estàs preparat? Comença per A. Lloc on estudiem i aprenem les coses. També es pot dir classe. Molt bé! Aula! Comença per B. És on estan els llibres que llegim. Pot haver-hi una a l'escola, però també hi ha a les aules. Molt bé! Biblioteca! Comença per G. Zona tancada on fem esport. Molt bé! Gimnàs! Comença per I. Es tracta d'una aula on s'usen ordinadors, Chromebooks, aula de informàtica. Molt bé, aula d'informàtica. Comença per L. Lloc on ens rentem, anem al vàter i també pot ser anomenat bany. Lavabo. Comença per M. Lloc on aneu a dinar a migdia. Sempre que vos quedeu a l'escola, clar. Menjador. Torna a començar per M. Es tracta d'una aula i allí hi ha molts instruments. Aula de música. Molt bé. Comença per P. Es tracta d'una zona oberta on normalment juguem, correm i esmorzem, entre altres coses. Pati. Molt bé, xics! Ho heu fet fenomenal!